deltes, boscos, masies, neu, muntanya, platja i sol. Benvinguts a l'Hotel Catalunya, és un lloc bonic, obert dia i nit. Vinguem quan vulguin a l'Hotel Catalunya, que també ho passareu, no us hi quedareu. Saludo a tots com a pregoner, si més no, com a pregoner major per l'edat. I a més, heu estat i seguireu sent. Això és un mèrit de l'esforç de tot un poble i em sento orgullós, és un acte molt emotiu que m'hi hagi tocat a mi arribar a fer aquesta celebració, aquesta inauguració. Donar les gràcies tant als que ens han ajudat físicament com econòmicament perquè això sigui una realitat. La Generalitat, i aquí es veu molt clarament perquè Setcases ens queda una mica lluny de Girona i de Barcelona, doncs tant si plou com si fa sol, encara que estigueu lluny, la Generalitat de Catalunya està en tots els municipis de Catalunya i amb els municipis petits d'una forma especial. Us volem acompanyar més, si es pot, en moments difícils, ara són moments de crisi econòmica i en moments de bonança, però sobretot en moments difícils.